Uruguai. Vaig néixer quan van inaugurar el museu. Tinc 9 anys i aquest any faré 10. Tinc quasi 10 anys. M'agradaria molt que aquí, 10 anys, tingués una planta més amb més escultures i quadres. Podria animar un poc més el baluard posant música. Posar música, efectes especials. M'agradaria que d'aquí 10 anys hi hagués molt més espai perquè hi hagi noves escultures. Que en el museu els nens fessin quadres i se posessin de vora dels grans per poder mirar la diferència. El museu serà flotant i tindrà més tecnologia. Els quadres seran com a vídeos. Hi hagués més informació per, com, per exemple, en com es van inspirar. Tenien quadres abstractes que m'agraden molt, que també es podrien quedar. De major vull venir al museu per veure si ha canviat qualque cosa. Jo ho he viscut en això i m'ha agradat molt i he après moltes coses.